de las cosas buenas que tiene la vida. Molt bé, i seguim amb una altra actuació d'èxit amb els alumnes de quart de primària, la classe de Miguel. Ells volien parlar-nos d'algunes visites que han fet les mares i els pares a la classe i volien contar-nos quina ha estat la seva experiència. Crec que va començar Giuseppe parlant-nos d'alguna cosa de fòssils. És així, Giuseppe? Què ens vols contar? És un taller que va fer la meva mare Sí. i el meu pare gràcies a una paleontòloga del Museu de Geologia de la Universitat de València. Primer, en la meva casa, vam fabricar els moldes de fòssils amb argila. Amb argila, sí. En el col·le, els pares van explicar el que eren els fòssils i de què època eren. Després, cadascú va agafar un molde i amb escaiola i aigua l'omplirem. Mentre que secava, varem cridar a la paleontòloga Ana García des de classe per Skype al Museu de Geologia i li varen fer preguntes mentre que secava l'aigua amb escaiola del fòssil. I després què fareu? Després cadascú va agafar amb un ganivet el seu fòssil, que podia ser dent de megalodó, amonite, trilobites, garra d'alosaure, dent d'Otodus. Molt bé, saps més que jo d'este tema, Giuseppe? De veres, que m'estic assabentant de coses que no tenia ni idea. Així que en un Skype anàreu parlant amb la paleontòloga i li fèieu entrevistes, o sigui, li fèieu preguntes i ella contestava. I ella estava al Museu de Geologia de València, on treballa. Quines coses que feu a quart, eh? Això està molt bé. I tu, que eres el fill de les persones que muntaren aquest taller, què tal? Estaves content, orgullós? Preparares a casa amb els teus pares les coses o no? Sí, vaig estar ahí molts dies perquè tenien que fer 24 fòssils i era una argila que tardava en secar-se un dia sencer. Sí. I tot això tu comprovares a casa prèviament, perquè així quan ho fareu a l'escola ja sabies com ho havíeu de fer i tot, no? Sí. Molt bé, perfecte, doncs una activitat molt bonica, molt bonica. Molt bé, Giuseppe, tenim també per